Important operació internacional contra la pedofília. 50 persones han estat detengudes a 15 països per distribuir pornografia infantil a través del WhatsApp. 11 de les detencions s'han fet aquí, a Espanya. La Policia Nacional ha dirigit l'operatiu en col·laboració amb d'altres cossos internacionals. Els agents s'han requisat d'ordinadors, discos durs, telèfons mòbils i més d'un centenar de suports per poder emmagatzemar el contingut pedòfil que després distribuïen. Entre els arrestats figuren reincidents i també detinguts en anteriors ocasions per abusos sexuals. També hi ha un menor d'edat de Sevilla, considerat com un dels administradors del grup de missatgeria instantània.